Conxi! Ja has tornat a les vacances? Sí, és que m'avorria a l'hotel. No sobra. Has provat engirar el pany? Loli, que no sóc tonta. Au, anem al pis del costat a veure si podem entrar pel forat que vaig fer per veure més a la meva neta. Jordi, em deixes entrar al meu pis pel forat que vaig fer a la paret de casa teva? D'acord. No, marxa, sogra molesta. Pau, mama, passa. Gràcies, fill. Oh, Qui ets tu i què fas a casa meva? Em dic Riu de Gel i ara visc aquí. Tu qui ets? Em dic Conxi Espasé i sóc la propietària d'aquest pis. El meu Déu diu que em pertany. Compte de pertànyer si allà hi ha una foto meva. I la meva foto? No hem de contradir això. Ara, marxa. Hi ha un inconvenient, que o marxes tu o t'aniquilo. Mama. És que em vol fer fora del meu pis. No passa res, pots viure amb mi. Enric, la Conxi es quedarà a viure aquí uns dies. Que bé, la teva amiga que em cau pitjor i el seu mico que es caga per tot arreu a casa meva. Què més puc demanar? Quina tírria que em tens, Enric, però avui has tingut sort perquè no em veuràs massa. Vaig a gravar la primera temporada d'una sèrie en la que participo. Adeu. Bueno, Lila, avui comences a gravar la segona temporada de Perdudes en el temps. Estàs contenta? Més que mai. Atenció, ja ha arribat la diva que farà ressorgir d'entre les cendres aquest projecte sense futur. Jo! Ja no estic tan contenta. Tothom allò, comencem. Acció! Estàs bé? Talleu? Conxi, has de dir, esteu bé? Reprenem. Estàs bé? Talleu, Conxi, esteu bé? Sí, que m'he oblidat. Reprenem. Estàs bé? Talleu, Conxi, esteu bé? Reprenem. Estàs bé? Talleu. Que no em corregeixis! Conxi, t'has carregat el decorat? Sense voler. És igual, hem acabat per avui. Hola, què tal el primer dia de rodatge? Bueno, Fatal.